Gabriela i Víctor, 25 i 31 anys respectivament. Es conegueren en fa 5 fent feina a un hotel. Ell feia de recepcionista i ella de cambrera. A la Gabriela no li va costar massa convèncer aquell lot. La primera noche que durmió conmigo ya no hemos vuelto a dormir separados ya nunca. Quan lo vaig veure vaig dir, hasta con buen gusto aquesta vegada. Mariano, ¿estás preparado? Preparado, vamos a buscar a tu amada. Ah, pues venga. Aquesta vegada el m'han enganxat, el m'han enganxat. Pero ella decidió apostar por la relación 100%, dejando a su madre, quedándose sola y comenzando una nueva vida con Víctor. Siempre deseas tener a tus padres y a tu gente, mis primas. Per mi, ella és com una filla i sempre serà com una filla i m'atendrà sempre en tot. Amb el passar dels dies, coneixerem com s'organitza la parella a l'hora de preparar les noces. Qui comana una boda, la novia, que ha de quedar contenta, la novia. Gràcies. Amen, tu, Víctor, tu ets com un bolso. El dia de la boda, tu ets un complement. Claudica, Víctor. Claudica. Se lo sabe traer a su bolsillo. Por favor. Abans del gran dia, na Gabriela voldrà demostrar a en Víctor el seu amor repassant el tatuatge que du amb el nom del seu estimat. El noví, per ara, no porta res gravat. S'atrevirà a seguir així? Ui, sí, sí. Jo crec que los pinchazos. Madre mía. Això de que te piquin i tot això. Jo no crec que els en faci un. Y acaba conseguint lo que se proposa. Yo creo que es farol. O sea, el tema de tatuarse el nombre de sus hijos, yo creo que va a ser un farol. A les noces, molta emoció, especialment en dos moments. En Víctor rebrà un regal inesperat. Por estas cosas digo que... que es única. D'altra banda, un dels convidats fa aparèixer les llàgrimes als ulls de gairebé tots els assistents.